Benvinguts en aquest començament de les festes que cada any començàvem en Sopregó. Enguany tenim el plaer i l'honor de tenir Antoni Palerm, que no podria ser d'altra manera. Li donem les gràcies per haver acceptat. Crec que no fa falta presentació, perquè en Toni crec que tot el coneixem. Crec que mai li podrem pallar el que ha fet per la cultura d'aquest poble. Crec que molts varen conèixer el teatre a través d'ell i de la Murga, perquè ell i la Murga van sempre units. Jo me'n record que del Lot, la primera obra de teatre que vaig veure va ser a l'Iglesi Nova, una rondalla, amb Martín Tacón. Després va venir que vol més matinetjar o missanar. Llavors ja van seguir amb altres, com Història de Nyu, el Fantasma a l'Iglesi Nova, Planetarium. Pues té d'altres que ja les té editades, Sologoya, Llençols, Eclipse de Lluna, Sade, Esperanto Molier... Són les darreres. Són les darreres, les més recents que em puc veure. I, bueno, té novel·la editada, té el premi a Josep Pla, amb Josep Pla i el Quadern Perdut va guanyar l'any 2004 el 12 premi de novel·la breu Joan Marc i Cecilio, i també té editat L'Espina del Paraíso, que ja no està en Paraíso, és més espina. Encara. Però bueno, encara sí. Així que moltes gràcies, Toni, te deix, i moltes gràcies per haver acceptat. Gràcies. Es pregó la festa. Bones tardes. Vull començar agraint a les persones que formen aquest ajuntament l'invitació que me'n remeteren per fer el pregó de festes. Estau segurs que les bordarit de tot cos les bones festes. Especialment entenc com és present, que per molta gent resulten difícils i complexos. Sense cap dubte, un cert benestar econòmic és necessari per tots, especialment per aquells que no gaudeixen del que és imprescindible. Però tampoc vos capi cap dubte de que un model de societat basat exclusivament en l'economia mos ha dit on ara som, i si no volem ensopegar una vegada i una altra en la mateixa pedra, haurem de donar un cop de timó i dirigir la nau cap a valors on l'economia estigui en el servei de les persones i no les persones en el servei de l'economia. Dit en aquestes paraules, voldria explicar-vos les sensacions i els sentiments que més de dues vegades són contradictoris, que m'envaeixen quan penso en aquest poble de Son Cervera, que no tan sols és el meu, sinó també el que millor conec. Ha estat una constant en la meva vida que els principals descobriments i aprenentatges que he fet no procedissin de l'escola ni dels meus mestres. En realitat, moltes de les dades que aquests em proporcionaren amb el temps he descobert que no eren especialment certes, sinó directament mentides. Els aprenentatges, dic, m'han arribat quan no em feia cap compte i les m'ha proporcionat la vida quotidiana. I vull aprofitar que tenc estona de la paraula per retre públic homenatge a dues cerverines que m'ensenyaren un valors per mi fonamentals. La primera, en Montse, la modista. Aquí 40 anys de mal temps no la varen fer canviar d'ideals ni perdre la seva natural elegància. I la segona, en Nabel Vidal, de Cine La Unió, perquè en temps en els quals la mentida era una presència constant en les nostres vides, com segueix sent ara, em va explicar el valor que atorgava la paraula veritat. Aquell temps d'ignomínia, on van d'hores tallar la vida de tantes persones, no pogueren cloure la seva boca, que s'esforçant cercar la claredat, una claredat de la qual tan sols es pot gaudir quan dien les coses per seu nom. Voldria que allà on siguin acceptessin el meu agraïment. Saps, em digué un dia, Nabel, quin preu he pagat per dir-la? Abans que jo pogués articular paraula, ella mateixa me respongué: la soledat. I jo vaig pensar que la seva era una soledat lluminosa, capaç de traspassar les barreres dels temps i de les generacions per acabar arribant fins a jo amb una nitidesa a la qual personalment no vull renunciar. La veritat, al cap i a la fi, no és mala companyia, a diferència del que succeeix amb els seus contraris, que són la mentida i el silenci. El mateix silenci que sempre, quan en aquestes contrades esdevé un fet violent, i de tant en tant en veiem qualcun, s'escampa per tot arreu. I aquest silenci per mi és culpable, perquè sempre juga en favor de l'agressor i en contra de la víctima. Per això, en què sigui cada grapat d'anys, cal que en un moment o l'altre diguin les coses per seu nom.
Com deia un poeta anglès, la bellesa és veritat i la veritat bellesa, i és tot el que se vol sobre la terra. Ara vos contaré una petita història que esdevingué a l'antiga Grècia ja fa molts anys, potser, de més 2.500. A la ciutat d'Atenes hi vivia la gent rica, mentre que en Espireu, que estava situat un poc quilòmetres i era la seva sortida a la mà, habitaven les classes populars que feien feina per rics. Sovint, aquests rics cometien injustícies en la gent d'Espireu, i aquests se demanaven: què poden fer per denunciar-ho sense que me'l facin sa pell? Aleshores van tenir una idea. Els vespres sense lluna se dirigirien a Atenes i, protegit per sa fosca, després de plantar-se davant de ses cases del que havien com els abusos, dirien en veu alta i clara quines eren ses injustícies de ses quals n'eren víctimes. Es diu que així nasqué el teatre, perquè sa veritat no quedés oculta. I ara arriba el punt en el qual aquesta història i sa meva, personal, de qualque manera se troben. Maldament sigui anat aquí, no vaig quedar a viure en el poble fins a tenir 21 anys. Record que els primers mesos tot me semblava petit, reiteratiu i previsible. Els vespres d'hivern resultaven molt llargs i el mateix part d'estem tenia una densitat ben diferent a la de Barcelona o Madrid. Aleshores vaig recordar la història aquella de la fosca, d'Espireu i d'Atenes, i vaig comprendre que si podia explicar amb veu ben alta i clara el que jo trobava, les coses no tindrien per què ser petites ni previsibles, sinó més aviat divertides i imprevisibles. Així nasqué la murga, a la qual he estat fidel d'ençà de fa 34 anys. De tot d'un érem un grapat de mig dispostos a trepitjar un escenari, però prest sorgí un inconvenient. Si no volien fer teatre a l'Elisabetià, com els que representaven Shakespeare, on els homes interpretaven tots els papers, havien mestet lotes, i això va ser un gran problema. Potser perquè tenien fama de malfenerandos, o perquè els pares d'elles no xerraven de nosaltres molt carinyosament. La qüestió és que quan les abordàvem en passar per la plaça, molts fugien de seguida com si haguessin vist el dimoni. Semblava que no hi hagués solució, i cada dia mos demanàvem: i ara què fem? Però quan més perduts estàvem, una persona em digué: si aconsegueixes que venguin a Catibari, vendran totes. I va ser com si haguéssim encès un llum d'oli. Començaren a Catibari i totes vengueren. Era evident que en el poble imperaven uns cert codis que calia entendre. Així nasqué la murga i començàrem a representar obres. En aquell moment hi havia un món antic representat per membres de la dictadura. En aquell moment tan sol feia 4 anys de la mort del dictador. I un món nou per descobrir. En general passava el mateix a tot Espanya. Mos recorria un sentiment d'eufòria. En aquestes circumstàncies arribà el 23 de febrer del 81. Aquell dia, aquí a Son Cervera, s'hora baixa, pot després de l'intent de cop d'estat, l'Ajuntament tenia programat un ple. Calcula insinuant el Batle la conveniència de fer una declaració en favor de la democràcia. I el Batle li respongué: i si guanyen? Jo vaig passar la vetllada en el Bar Nou, amb els amics, on esperaven les notícies que transmetia la televisió des de Madrid. De tant en tant, sortia en pantalla un cartell que deia "Últimes notícies". Però el desgavell devia ser considerable, perquè ben bé no estava clar quines eren les últimes notícies i menys encara en nom dels encarregats de transmetre-les. Aleshores, els de la televisió, per guanyar temps, projectaren una pel·lícula que s'havia d'interrompre encara que es produïssin novedats. Era una de Bob Hope que se titulava El pirata i la princesa. Curiosament, la major part de la gent s'enganxava a la. I record que quan sortís el cartell aquell d'Últimes notícies es va produir un profund sospir. Ja m'hauran fotut la pel·lícula, digué qualcú. L'endemà, crec que tots els diaris nacionals i regionals xerraven de la gran maduresa del poble espanyol. Així passàs temps i avançàs la història. En la murga havien començat a caminar. Els dos primers anys adaptàrem i estrenàrem, com ha dit en Toni, dues rondalles mallorquines, en Martí Tacó i què vol més, matinetjar o missanar. Era un temps en què el Batle i el rector, com actuava a l'Iglesia Nova, compareixien a l'ensai general per si havia res a censurar, en les rondalles mallorquines. Les rondalles constitueixen un recull de contes on es troben representades gairebé totes les formes possibles del nostre caràcter. Quan les llegim o les escoltam, no tan sols descobrim un llenguatge d'una immensa bellesa, també, si param el vent, desfilaran per davant dels nostres ulls un grapat de personatges valents o covards, agosarats i badots,
rei tututs o dimonis i dimonion banyuts, que no només formen un meravellós enfilall de personatges, sinó que també, ben enllà dels vestuaris i les aparences, suposen una mostra de com érem i com som. I voldria alertar d'un perill que correm i que ja se manifesta clarament entre els joves. Estem en un greu procés de pèrdua, si no hem perdut ja, de la nostra extraordinària tradició oral. I les conseqüències d'un fet semblant són en el present i seran en el futur extraordinaris. Perquè aquesta història no tan sols molt vinculaven a la terra i en el passat, sinó que molt facilitaven les feines a l'hora de saber d'on veníem i cap a on anàvem. I per això, cada pic que avui en dia veig un jove que se troba desorientat i en troba farfallons, estic segur que no s'ha educat a les cuines mentre les dones feien el dinar i xerraven, i aquest xerrar, a poc i sense que un senta més, se convertia en una de les més fortes senyes d'identitat. Abans de seguir la nostra història teatral, vull fer una confidència. Cada vegada que estrenàvem una obra, se m'acostava a qualcú i fos qui fos sempre me deia el mateix. Jo també em faig de teatre, cada dia, d'ençà que m'aixec fins que m'acolc. Jo no dubtava que fos vera, que fessin molta comèdia, però qualque cosa me lliscava i vaig estar un grapat d'anys a comprendre la diferència. Perquè els que representen teatre damunt d'un escenari, a diferència d'aquells que en fan a la vida quotidiana, quan interpreten un paper, cal que tot el que diguin i tot el que facin sigui realment de veres. Aquest és el misteri del teatre i potser no n'hi ha d'altre. La veritat és el secret. Després de les rondalles, s'amorgui iniciar una nova etapa que amb intermitència s'ha prolongat fins al present. Vaig començar a escriure les obres que representaríem, primer fent els papers a mida i sabent quin havia de fer a representar cadascú, però després, amb els temps, a mesura que tant els actors com jo agafaven confiança en les nostres forces, molt més lliurement, sempre amb una voluntat molt ferma. Si no podien dir tota la veritat, el manco no renunciaríem a dir la nostra. Així estrenàrem Història de Nyu, que xerrava de Monès i d'Amor, El món de l'Aquí, referida en el naixement d'Itàlia de la comèdia de l'arte, i després Un fantasma per tu, on fèrem un repart de la història d'Espanya en el segle XX, Guerra Civil inclosa, i aquesta és una obra que, pens, per nosaltres va constituir una fita important, una passa endavant perquè la companyia de teatre se consolidés. Oscil·lant sempre entre la tragèdia i la comèdia, seguirem fent més obres. L'any 86 representaren Sunset Boulevard, referida a com la manipulació de les consciències començava a fer-se de manera industrial, tant en el seu vessant psicològic com en el mitjà de comunicació, com en el físic, en les tècniques agressives que ens converteixen en cunyet d'índies en els camps de l'alimentació. I en aquesta succeí Eclipsi de Lluna, on se xerrava de tot el que hi ha de deficitari en el sentiment de l'amor. Poc després, mentre assajàvem el drama basat en la figura del pintor Francisco de Goya, obra on se visualitzava el conflicte que sorgia entre les dues Espanyes, sembla que aquesta proposta històrica es traslladà en el present d'aquest poble, perquè just aquí on ara som, se produïren uns fets que tant anys després de recordar-los encara m'empagueixen. Aquells dies, el poble anava mogut perquè se xerrava de la possible creació d'un parc natural a la comarca de Llevant. Ben aviat es plantejaren profundes divergències entre els que pretenien la protecció del paisatge i els que consideraven aquest paisatge com un motiu per especular en la terra. Aquesta és una disputa a la qual, ara i aquí, no vull abundar, perquè no és el lloc ni el moment. Ara i aquí, sí vull referir-me a la brutalitat que una part de la població manifestà en aquells moments contra determinades persones que, a més d'haver actuat a la Múrga, m'eren extraordinàriament properes. Immediatament vaig pensar en la Montse, la modista, en la seva elegància, i en Nabel Vidal i el seu concepte de la veritat. En aquell moment no estava orgullós de ser d'aquí. De fet, em vengueren ganes de partir i el poble, més que mai, em va semblar asfixiant. Però poc després vaig comprendre que fugir no sempre és la millor de les solucions dels conflictes i per això em vaig quedar, això sí, amb una consciència molt clara de la ratxa que separa tot el que per mi és desitjable de lo que resulta despreciable. Sí, el poble que tant estimava se m'ho feia petit, però tan injust seria que callés com que generalitzés. Dins aquell silenci clamorós que seguí, també es destriava un munt de gent decent incapaç de participar d'aquestes andanades. També vaig descobrir que tenia un gran avantatge sobre la majoria, si de tant en tant me venia aquesta sensació claustrofòbica.
I és que llavors la major part de vosaltres només veu una altra persona. Jo he destriï un grapat de personatges. I si em passa per davant en Jaume Calafat, a més de veure en Jaume Calafat, jo percep la presència de don Martín Tacón, aquell valent que d'un golpe em matava quatre i em baldava ocho, o d'aquell presoner del fantasma que clamava per la seva llibertat. I així, mentre passejava pel carrer i per la plaça, m'anava creuant en la Chelito, a qui vosaltres coneixeu com la Catimari, amb aquella colombina que va representar Antònia Marchanda, potser en Antònia Xineta, una de les actrius més fines que han passat per davant dels meus ulls, o el meu germà, Joan Palerm, capaç de fer cançons en 5 minuts i de vegades li sobrava temps. Crec que el manco dues generacions de cerverins amb dues generacions de cerverins he compartit escenari. I en aquesta llista que per mi resulta llarga i fecunda, no pot renunciar a recordar algun dels noms que en un moment o l'altre han trepitjat l'escenari i amb els que ha recorregut una part del camí. En Paco i en Demetrio Sart, en Jaumet de poca farina, un deliciós cupido que llançava les fletxes de Samó, o na Maria Conillos, a qui record vestida d'astronauta de l'Iglesi Nova. També en el germà Ribotingos, el Celci i en Julià, que formaven part d'un circ on record que hi havia un lleó anomenat Jaume Gual i un força ruc que responien en nom de Tià Calet, que també va dir una missa memorable, on amb un cop d'oremus s'alçà l'altar. On Àngela Jaume, a tantes obres, i na Magdalena, que feia unes cucaboles inigualables i que se convertia en un puntal de sa companyia. Na Juana Mari, na Esperança Llebrer i sa família Andropanov, na Eduard Cervera, un comandant rus de pel·lícula, o na Montse, morta de fam en directe, i també el sargento Chemes, perquè tot mos parava en fil en Diego. O en Miquel Copeta, fent de dimoni o de torero, i faltaria més, na Xisca Frara, que ja cantava. Aquells anys, en els pobles, produïa una verdadera explosió demogràfica, que mesclada amb els personatges teatrals que veia i que també imaginava, sense gairebé donar-me compte, multiplicava sa fantasia. Aleshores vaig comprendre que gràcies al teatre no tan sols havia satisfet la meva vanitat per dir la veritat, sinó que possiblement sigui molt més el que he rebut de cada una d'aquelles persones en les quals, plegats, he pujat a l'escenari, no tan sols com a actors més que dignes, sinó també com a amics que m'han ajudat en totes aquestes qüestions tan difícils que pertanyen al camp de dir la veritat. Vull recordar també aquelles persones que en el seu moment vengueren de fora per formar part temporalment de la companyia, com Nàlex Mena, un gran marquès de Sade, Antoni Perelló, un cert Molière, Antoni Truyols, intel·lectual a l'eclipse de lluna, en Pau Vic, que venia de Banyalbufar i era el més puntual de tots, en Biel de Petra, que portava Sant Jove i es negava a abandonar Madrid, en Miquel Escafí, on Xavier Suárez, que feia de Godoy, on el Rosa Esteve, que se menjava un pont de flors. I per descomptat, un grapat de cerverins, com aquella novia tacada de sang que era en el Xisca Roger, en Llorenç Ferragut, que m'ajudà en tasques de direcció, en Carlos Álvaro, que sempre hi ha paciència i molt feia els cartells, en Jaume Miró, que formà companyia pròpia amb els temps, on el Rosa Inat i en Toni Ponyafort, que desprenia màgia en les seves actuacions. I per descomptat, na Marina Quevedo, en Rafael Vives, en Miquele, que feia de rei Borbó i també que sabia com és d'ara, el que en el seu cas eren ocells. Na Lola, que va fer de nana llençols, i na Rebeca, que portà sang inglesa. I sens dubte, d'una manera més profunda, perquè sa món sa vida es feia desfant gran rapidesa, en aquells que encara hi són, com en Víctor Guàrdia, es condotiero que se n'anava ses creuades i que per cert he sentit dir que ara torna de terres de Mahoma, na Mercè Rojals, que de reina ha passat a Turca, na Núria, sa folla plena de tendresa de Tzade, o na Carmen Maria Cabezas, que un dia salvà sa companyia de sa seva desaparició, en Jaume Corem, ara amb aires de Castrutxo, i d'ell per acabar en a Carme Espases, duquesa d'Alba entre molt d'altres papers i un puntal en el qual durant molts anys m'he pogut recolzar. Amb el meu agraïment a tots ells i en aquell que malgrat ara no nomen segueixen vius en els meus records, amb el meu agraïment dic perquè m'han permès viure diari en aquest poble sense haver de renunciar a sa fantasia. Un lloc on el temps no suposa una barrera infranquejable i que em permet passejar arreu del món sense haver de trepitjar una agència de viatges. Un lloc és de sa fantasia on m'agrada viure. Ara sí, definitivament, vos desig bones festes i abans de finalitzar em permet fer-vos una suggerència tant per ses festes com per la resta dels dies de l'any. I és que mai deixeu davant de sa imaginació, que no només serà qui primer mos tregui des cau on ara som i que, a més, com es debades, no hipoteca sa vida.
visca la Murga i visca les festes de Sant Joan. Thank you.